Brisa humida en un riu, els reflexos dins l'aigua, els amics, tothom riu, llums gratacels i calma, la música va sonant, les cigolles al ventre, tot el que està passant, torna màgic al vespre i de cop s'il·lumina una cosa dins teu i de cop et dius que ve si aquí i de cop s'il·lumina una cosa dins teu i de cop et dius que ve si aquí, que ve si aquí, que ve si aquí, que bé que això estigués escrit al meu destí. Joc de colors i sons, l'ànima il·lusionada, a l'altra punta del món, espurnes a la mirada, tot té el seu sentit, tot s'enllaça i connecta, no saps qui ho haurà escrit, però és la trama perfecta i de cop s'il·lumina una cosa dins teu i de cop et dius que ve si aquí i de cop s'il·lumina una cosa dins teu i de cop et dius que ve si aquí, que ve si aquí, que ve si aquí, que bé que això estigués escrit al meu destí i amagats amb aquest record en aquella capseta per quan tot sigui fosc, quan ho vegis tot negre, sentir que igualment s'il·lumina una cosa dins teu, sentir que igualment et dius que ve si aquí, sentir que igualment s'il·lumina una cosa dins teu, sentir que igualment et dius que ve si aquí, que ve si aquí, que ve si aquí, que bé que això estigués escrit al meu destí. Bona tarda. Ai, després de tanta cançó, nova cançó, es veu que jo soc la cançó actual, No està mal. Doncs jo el que us vull explicar és per què faig cançó, per què un dia vaig decidir fer cançó i quin és el meu concepte de fer cançons, de la meva manera de crear cançons, perquè no ho faig de qualsevol manera i perquè sí, sinó ho faig per unes raons. Llavors, primer de tot, comencem amb una pregunta. Què és una cançó? Intentem contestar-la? Algo que tiene un chorus con una repetición, que vuelve a repetirse. Ah, però totes les cançons tenen una tornada? Totes sí o no? Las buenas. Les buenas. Vale. Sí, moltes cançons tenen una estrofa, tornada, el chorus en anglès, no? Chorus, vers, no? Es diu l'estrofa és vers i chorus, tornada. El refrain, el couplet, el refrain, el estribillo, la estrofa, ¿no? Seria això. Vale, sí. Però què és una cançó? O sigui, té parts que tornen, no? Parts que van tornant. Vale. És com a estil musical que... Yesterday té tornada? Com? Yesterday. Yesterday té tornada. Bueno, ara no entrarem en detalls. No, dic una mica per les buenas. Las buenas, bueno, sí. Díganos. Bueno, esa expresión, ¿no? Al final tiene una armonía, una melodía que define como un objetivo emocional. Melodia, harmonia, dos elements importants, però falta un element superimportant. Objetivo emocional. El texto, no? El text. Sí, perquè, mireu, ja passo la diapositiva i ja contesto una miqueta. Mireu, segons el diccionari, és una composició musical amb text versificat, vol dir en vers, escrit com una poesia, sí? Una veu o unes quantes.
és molt senzill això, però mireu, composició musical amb text. O sigui, dos elements molt importants, que hi ha d'haver melodia i text. Harmonia, sempre hi ha una harmonia implícita a una melodia, no? Però pot haver-hi un acompanyament o no. Però sempre hi ha d'haver una melodia amb el text. Llavors, és aquest el primer punt, text i música. Qualsevol text i qualsevol música, per exemple, el rap, té música, té text, és una cançó? Sí. Per mi no. Perquè jo estic mirant la cançó, tot és vàlid, això que diguis tu és vàlid, tot és sí, tot és sí. Però jo miro la cançó com a gènere musical, perquè la cançó com a gènere musical no està declamada com el rap. El rap és com és parlat, no és un text cantat. Tot i que hi ha parts que sí que es canten o que hi ha una entonació molt marcada, que pot ser com una melodia de dues notes, no? Però no entraria potser dins el gènere de cançó. Quan sents un rap, és un rap. ¿No? Pero en un álbum de rap hay canciones que se llaman R&B. Sí. Sí, es más cantat, sí. Sí, es donde hay otros artistas que vienen a cantar sobre un álbum de un rapero. Vale, sí. Tot és molt obert. Jo poso aquí la meva percepció, però... Pero es que toda parte que tiene texto tiene melodía. Cuando lo declamas tiene una afinación. Y sobre eso se puede generar armonía. Entonces, si el rap sí que se mantiene sobre una nota constantemente, pero tiene pequeñas variaciones, aunque no tenga unos saltos interválicos muy brutales o más estructurados, sí que es cantado al final. A veure, jo el que veig és que tenen els mateixos ingredients, no? Tenen veu, tenen text, tenen melodia, no? I tenen harmonia, però la dosificació d'aquests ingredients és diferent dins l'estil musical cançó. Per exemple, totes les cançons que en Joaquim ens ha posat abans, no? Quan ho sentim ens diuen això és rap? No, no és rap, no? És cançó. Té un tipus de melodia, una manera de fer servir la veu, un tipus de rítmica que entra dins d'un estil musical. I llavors per això estic parlant de cançó com a estil musical. Com si és un estil musical que no està prou reconegut a vegades, perquè la paraula cançó es fa servir per moltes coses. Jo no sé, els que veniu d'altres països, si la paraula cançó també es fa servir per dir una peça musical, però aquí es fa servir molt. Per exemple, veus una persona que toca la bateria i dius ha tocat una cançó amb la bateria. És com sinònim de música, però no, una cançó ha de tenir text i música, no és qualsevol música, una cançó. Per això jo estic com reivindicant la cançó com a gènere musical amb les seves característiques concretes. Llavors, altres característiques que jo li veig en aquest gènere musical. No m'ho he inventat jo també, he buscat en llibres de teoria de cançó, a França ja està més teoritzat. Algunes coses són d'un llibre que es diu La chanson, l'art de fixer l'air du temps, i unes altres són de la psicanàlisi de la chanson. Són de llibres diferents que m'han ajudat a teoritzar una miqueta això, però no tinc la veritat absoluta. És la meva reflexió que us trasllado. Les cançons, una altra cosa que tenen sovint és que són de curta durada. Duren el temps de llegir una poesia. O sigui, com a estil musical no és gaire llarg. També hi va haver una època que les cançons es van començar a gravar amb discos de 78 revolucions. Què passa? Que els discos de 78 revolucions es podia gravar 2 minuts i mig. Llavors es va acostumar als oients a escoltar cançons de 2 minuts i mig. Llavors, això ho deien en un altre llibre que es diu En avant la zizik, de Boris Vian, i allà, 2 minuts i mig. O sigui, ens hem acostumat com a oients a escoltar cançons, ara poden anar fins a 4 minuts, però sovint hi ha excepcions. Sé que hi ha cançons de Bob Dylan que són superllargues, que poden durar 10 minuts, són excepcions, però normalment les cançons ja sabem. I quan s'acaba una cançó no tenim ganes
que sigui més llarga. Tenim ganes de tornar-la a escoltar. Ja sabem que la cançó... Hi havia un autor d'aquests que ho assimilava amb una fotografia. Que la cançó fa la funció de la fotografia, retrata un moment passat per deixar-lo fixat. I llavors, en el temps d'aquests 2 minuts i mig, ens fa un retrat d'una cosa, i és el xulo d'aquest estil musical. Llavors, hi ha melodies fàcils de cantar i memoritzar. Penseu que és un art popular, d'origen popular. Llavors, les persones que cantem cançons no tenim per què tenir una formació vocal específica. Tothom pot cantar cançons, cantem cançons des que som petits. Llavors, qualsevol veu ha de poder cantar una cançó. Llavors, sovint les melodies estan lligades a la manera de dir les coses. Al respirar, quan nosaltres acabem la frase, al contrari de l'òpera, per exemple, l'òpera també té lletra i té melodia, no? Però l'òpera ja és una manera de cantar diferent, no? La manera de cantar lírica potser talla una paraula per la meitat i allarga la nota i llavors continua la... No segueix el ritme natural de la veu. En canvi, la cançó sí que té tendència a això. Després, la cançó com a art de la repetició. Jo vaig estudiar a França, allà tenen una sort que alguns conservatoris tenen un departament de cançó i pots estudiar cançó. Aquí no existeix. Llavors, el meu professor de cançó, el primer dia ens va dir això, la cançó és l'art de la repetició. I vaig pensar, repetició? Què es repeteix en una cançó? Abans hem parlat de la tornada, que es repeteix en la cançó de l'Ogofana, no? Hi ha més coses que es repeteixen en una cançó? Us venen més coses al cap? Una vuelta harmònica. Per exemple, no? Normalment és una seqüència harmònica que es va repetint, no? Sí. Funcionamientos melódicos que pueden enganchar y hagan predecir a quien escucha para que... Sí, a vegades hi ha interludis melòdics, hi ha entremig. Más allá del estribillo, las estrofas también con otro texto, ¿no? Cada estrofa té la mateixa melodia, cada tornada té la mateixa melodia. Dins d'una estrofa potser hi ha la mateixa frase melòdica que es repeteix diverses vegades, o el mateix ritme amb notes diferents. Hi ha una altra cosa molt comuna, la rima és una repetició també al final de les estrofes, és un so que es repeteix. La mètrica també, la durada dels versos. Hi ha moltes fórmules habituals, per exemple, que un vers comenci per dues paraules i que el següent vers també aquestes paraules i l'altre també aquestes paraules. O sigui, els inicis de versos iguals, finals de versos iguals. Què més? Al·literacions, sons que s'assemblen al mig de la mateixa frase. Hi ha moltes, us podríem allargar. O sigui que realment sí, la cançó és l'art de la repetició. Per què? Doncs també l'origen popular fa que quan no hi havia tradició escrita, si qui cantava, per exemple, els trobadors cantaven la cançó, volien que la gent memoritzés les cançons, si anaven repetint una tornada o anaven repetint unes frases, doncs això feia que es quedés més en la memòria de qui ho escoltava. Després, importància de qui i com les interpreta. Si comparem amb la música clàssica, quan sentim una peça diem és una peça de tal compositor o tal compositora. Però amb la cançó ens quedem més potser amb la persona que la interpreta. Què passa? Que la música clàssica està sobre paper. La peça musical és allò. I sí que depèn de l'intèrpret donarà un matís o un altre. Em corregiu si sou de música clàssica, que jo no soc, però hi haurà algun matís d'interpretació, però serà bastant igual una versió de l'altra. Aquí depèn, una mateixa cançó pot semblar molt diferent, depèn de qui l'hagi interpretat, de quins matisos a nivell dramàtic hi ha posat a l'hora d'interpretar, però també quin tipus de veu, quin tipus d'arranjament. En funció d'això, una cançó pot tenir com dues vides diferents, pot ser totalment diferent. I et pot agradar una versió d'una cançó i l'altra no agradar-te gens. O sigui que una cançó es deforma també després en funció d'en què es converteix. O el típic també té molta importància l'arranjament també, perquè hi ha la típica cançó, per exemple, sents el riff de guitarra de Hotel California i dius, Hotel California. No cal que comenci la cançó, que ja saps quina és. O sigui, l'arranjament té... O sigui, l'embolcall de la cançó té molta importància.
Així sabeu què és per mi la cançó, no? On ens emmarquem, no? Discutir-la totalment, vull dir que podríem fer debats i el que fes falta. I anem a continuar. Per què a mi em va interessar la cançó? Mireu, jo estudiava a França educació musical, per ser mestra de música, amb nens petits. Bueno, es deia per ser intervenant dans les écoles, o sigui, anar a fer música a les escoles i fer projectes. I allà teníem un curs d'interpretació de cançó. I llavors vaig pensar, curs d'interpretació de cançó? Què vol dir? I m'han dit, sí, Anna, que si tu vas a un col·le a fer classe i cantes una cançó, doncs has de saber què estàs interpretant també, què estàs dient amb el text, com estàs corporalment, quina actitud, què està dient... Bueno, tenir una actitud en acord amb el que estàs dient i tot. D'acord. Vaig fer aquest curs i em va agradar molt. I llavors vaig anar estirant el fil i vaig descobrir això, la cançó francesa. I vaig veure que la cançó francesa tenia una cosa que a mi m'agradava molt. A mi m'agradava el teatre, m'agradava la música. Jo a aquella època no cantava, jo tocava una mica el piano superbàsic, una mica el saxo superbàsic. M'agradava la música, però no havia trobat què m'agradava. I al descobrir la cançó francesa va ser com, uau, no? Que fort, no? Això m'agrada molt. I llavors em vaig atrevir a cantar quan sempre havia tingut problemes de veu. Però bueno, quan descobreixes una cosa que t'agrada, t'hi llences. Llavors, què m'agrada de la cançó francesa? Lletres molt potents. O sigui, el text, buah. Bueno, no totes, però les clàssiques, allò, Georges Brassens, Jacques Brel, no sé, Léo Ferré, els clàssics així, Barbara, Nougaro, bueno, molts. Doncs amb la lletra, súper. I aquesta lletra deia una cosa, però la melodia, quan la posàvem a sobre, la melodia aquesta ajudava a aquesta cosa a dir-se. O sigui, reforçava. La melodia estava com al servei del text, per dir allò. Després hi havia un arranjament que també ajudava a transmetre aquest text i després hi havia l'últim element que era la interpretació. Quan estaven a un escenari aquesta gent, a la interpretació que hi posaven ajudava encara més a reforçar tot això. I a mi m'agrada molt, clar, és que t'arriba allò, és com quan mires una pel·lícula que sembla que vegis una història real, no? Jo al sentir aquestes cançons era, uau, m'està arribant directe, no? I llavors, bueno, ara us posaré la cançó més típica, bueno, com ja coneixeu, No me quitte pas de Jacques Brel, que bueno, perquè es veu molt clar la interpretació, no? Bueno, el text superpotent, la melodia ajuda a dir el text, l'arranjament molt delicat també per dir allò que està dient el text i la interpretació magistral. No? Escoltem un trosset. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps, des malentendus et temps perdu, de savoir comment oublier ce serait qui tu es parfois à coup de quoi du bonheur. Ne quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après le moment pour couvrir ton corps dans de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi. Tu seras reine, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Doncs veieu la lletra, no em deixis, però la melodia...
no em deixis, no em quitis pas, no t'oublier qui s'en fiche ja, com no em deixis perquè jo vaig que no sí, està ajudant a dir allò que està dient. Sí? L'acompanyament, aquí només hi havia piano, la versió de disc crec que té molta més història, però sempre molt sutil i allà com reposant aquell moment tan íntim. Després, volia fer un test, una prova. Parleu francès? Sí, oi? Els altres parleu francès? Doncs el joc no és per tu, Tu fas trampa, tu trist. No, doncs posaré una cançó en francès, en teoria no l'entendreu, no ho sé, o potser sí, però m'agradaria que intuíssiu què està dient la persona que canta pel tipus de melodia, pel tipus de cara, pel tipus d'arranjament, o sigui, sense saber què diu, intuir què està dient. Fem aquest joc. És la Carmen María Vega amb una... No dic el títol. Deixem així. Alguna idea? Què estava dient aquesta noia? És una cançó seriosa o és una cançó més de riure? Seriosa? Era molt sèria aquesta cançó. No, se ríe mucho de los estereotipos que... ¿no? Parece, ¿no? Que esto así como de coña o como de reírse de algo, ¿no? Sí, de actuar como varios estereotipos, no sé. Clar, això per la imatge. Bueno, la cançó es diu La menteuse, la mentidera, la mentirosa, sí? I clar, si et fixes amb la melodia, és tope de com els nens petits quan pues tu no sé què, no sé quantos i tu no? I quadra amb el que vol transmetre la mentidera amb el tipus de melodia, el tipus de ritme. I a mi això em va agradar molt de la cançó francesa, per això vaig tenir ganes de crear les meves cançons en francès, en català, i al principi molt en aquesta dinàmica més interpretativa, i això cada vegada menys ganes de fer teatre, més reposada. La cançó que he cantat al principi és del meu últim disc, que és del 2014. Jo ara fa un temps que no estic activa. Bueno, sí, estic activa cantant altres coses, però des del 2016 que no canto les meves cançons. I avui he hagut de fer memòria per cantar-vos les meves cançons. Doncs quina és la meva manera de composar? Doncs anem a veure. Començo per la lletra. Hi ha músics que comencen per la música i després busquen una lletra, però jo no. Sempre, o molt poques vegades he començat per la música, però gairebé sempre he començat per la lletra. Llavors, primer, què volem dir? Primer he de saber què vull expressar. Llavors, no sempre se sap. A vegades
has de començar com fent un diari íntim, sabeu, quan escrius coses, pensaments. El tren era un bon lloc per... Ara ja no hi vaig quasi un tren, però el tren era un bon lloc perquè vas veient coses i vas pensant i dius, això o l'altre. Si no, puc fer sempre la tècnica de vomitar pensaments, que és una tècnica que dic jo, que és, vas escrivint, avui he anat a Barcelona i he anat aquí a la UB, no he vist mai, i això potser et porta a parlar de a Barcelona, em sento bé, no em sento bé, llavors ja et porta a parlar de em sento bé, no em sento bé, on em sento bé, no em sento bé, llavors, aquest tema m'agrada, i llavors ja pesques el tema que t'agrada i ja saps sobre què vols parlar. Però una vegada que saps què vols dir, llavors li has de donar forma. I la forma de les cançons és una poesia. Llavors m'agradaria tenir una mica de debat amb vosaltres sobre... Sabeu que hi ha poesies que tenen rima i poesies que són més lliures, que no tenen rima. Hi ha poesies que tenen una mètrica regular, sí, aquests conceptes els coneixeu, rima i mètrica, això, sí? I poesies que no tenen mètrica regular. Què és el que ens va millor per fer una cançó? Teniu alguna idea? Amb rima i mètrica regular o ja és igual? Anem escrivint. Heu fet mai una cançó? Això no m'he preguntat. Sí? Heu escrit cançons? I per on comenceu? ¿Per la letra, per la música? Al final, a veces me influye más la música y como hago colectivo con alguien que le va muy bien las letras, entonces, claro, la línea melódica ya tiene como un texto para esa persona. Va. O a veces surge de la forma de tener un pensamiento, un objetivo de escritura y lluvia de ideas, palabras, organizar. I luego... Sí, això és una altra manera. Fas una melodia, tens una melodia que t'agrada, penses què t'inspira aquesta melodia, comptes quantes notes i sabràs quantes síl·labes necessites, no? I llavors ja acabes de fer. I a vegades surt espontàniament crear, quan fas així, amb rima. A vegades ja surt espontàniament, perquè estem tan acostumats a sentir cançons amb rima que quan creem una cançó ja ens ve com la rima directa, inconscientment. Però clar, quan partim d'aquí tenim llibertat absoluta, no tenim cap melodia que ens estigui dient ha de durar tantes síl·labes, no? I llavors, clar, tens un text allà i com ho fas, no? Llavors, per saber si rima sí o rima no, mètrica regular sí o mètrica regular no, mirem algun exemple de cançons, ¿vale? Mireu, comencem... Ui, no sé, es llegeix més o menys? Sí, no? És una cançó que es diu Bob Dylan, d'un cantautor que es diu San José, és català. I en aquest cas, què us sembla? La mètrica és regular o no gaire? Mètrica regular seria que els versos tenen les mateixes síl·labes, més o menys, o no ho és, no? Perquè si mirem el primer vers, et vull donar les gràcies per les cançons, 11 síl·labes, que quan era petit jo cantava, 10 síl·labes, assegut a darrere el Renault 12, 11, mira, ens quadrem la primera, escoltant les melodies sense saber què deien, 15, jo juraria que n'hi en van fer 9, amb la música de fons del Desire, 11, n'hi ha algunes de 11, i no sóc l'únic, ja ho sé, 7, però m'és igual, vull agrair-te, 10, que un dia et posessis a escriure, 9, bueno. I, o sigui, ja en el mateix vers, la mètrica és bastant desigual. Però no passaria res, perquè fos així. Sabeu quin és el problema? Que no passa res si tenen mètrica diferent cada vers. El que passa és que hauria d'estar amb el mateix número de síl·labes el primer vers i el primer vers, el segon vers i el segon vers, per si volem copiar aquesta melodia i posar-la aquí. Ens interessaria que fos igual el primer, els segons, els tercers, els quarts. El que passa aquí és que tampoc no ens coincideix. Havíem dit 11, em sembla, el primer, i aquí reinventant-me constantment 7. O sigui que la melodia que hem posat aquí no ens quadra. Que quan era petit jo cantava 10,
buscaves noves formes d'emocionar-nos, 12, 10 i 12, cada vegada és diferent. Vol dir que el que haguem posat aquí de melodia haurem d'anar-la adaptant sobre la marxa, aquí, sí? No és tan fàcil com si haguéssim fet el mateix nombre de síl·labes aquí i aquí a la tercera estrofa també. Vale? Després, hi ha rima o no hi ha rima aquí? Rima seria finals de frase que sonen iguals. No és que s'escriguin iguals, sinó que sonin iguals. O sigui, a vegades hi ha coses que... Sí que hay coincidencias, sabría, trovaría, cantar, sociedad, digo, hay sonoridades similares en las palabras. Tu has anat més cap a dialecte. Sí, bueno, aquí, bueno, però- això és una excepció, és com una part B, això al final, que té més rima i més la Pero mètrica més en quadrada. los finales de las estrofas, por ahí, digo, Sí. terminar con palabras con E o con A, eso que me parece que Però a veure genera- si sona igual. Mira, cançons, cantava, 12, deien, fer, Sí, no, Zaire, claro que no. ho sé. Aquí sí que tindríem una rima sonant. Agrair-te, escriure. Ir-te, escriure... Algo s'assembla una mica, però no acaba de ser. Aquí tenim constantment, emocionar-nos, patint, home, tu, ensenyaves, petit, sabia, trobaria. Petit. Vale? Sí, tenim de tant en tant alguna coseta, però no hi ha rima d'una manera regular i no és als mateixos llocs, perquè aquí és aquí, aquí és aquí, no coincideix. Vale. Hi ha una altra cosa... No, això us ho parlaré després. Vale. Es pot fer un text així. Què passa? Que quan l'escoltem, a mi, jo, per deformació professional, quan sento una cançó que no té gaire rima i la mètrica molt irregular, està com inestable una mica, jo la sento inestable. Una altra persona la sentirà i dirà, oh, quina cançó més xula! No, però jo estic sempre pendent de... I això on rima, no? On va a descansar, no? Això... Sembla que sigui, allò que us deia jo de vomitar pensaments, que sigui escrit així tot seguit i hagi tallat les frases, que no hagi mirat de donar-li forma més poètica, però li funciona. També és una cançó i expressa coses interessants, i qui li agrada Bob Dylan segur que se sent identificat amb el que explica. Té el seu mèrit artístic, també. No vull dir que no estigui bé, però quan tu fas una cançó has de pensar què vols ocasionar en qui t'escolta, també. Si vols que sigui una cosa com fàcil d'escoltar i que vagi venint una cosa després de l'altra, o ja és igual, que sigui una cosa més així revolta. L'escoltem, un trosset. Vull donar les gràcies per les cançons que quan era petit jo cantava. Asseguda darrere del 12, escoltant les melodies sense saber què deien. Vam fer una música de fons del Desire. Ja ho sé, però és igual, vull agrair-te sense escriure. Les noves formes d'emocionar-nos. Tot això ho has acabat de dir. Paraules més només una. Es coneixia, m'ensenyava a ser. Somnis de nen petit. Quan no sabia ni què em trobaria. Bueno, està bé la cançó. Es que, claro, te genera como esa sensación de tensión al final, que estás esperando el estreno. La resolució, no? Claro, o sea, pues no solo eso, pero sí que hay rimas entre internas. esos, no al final, sino internas. Vale, sí, pot ser. Melodías, gracias, que de una forma u otra caen los tiempos fuertes
que no te hacen sentir la canción tan caótica. Sí, exacte. Sí. Vull dir que no és una cançó desmuntada, no? Vull dir que es sosté, però clar, no té l'ajuda de la rima, que la rima li donaria un repòs, no? I mireu, el que hem dit de la melodia, que ha de ser diferent, aquí, per exemple, ha començat dient et vull donar les gràcies per les cançons que quan era petit jo cantava. I aquí, en lloc de et vull donar les gràcies per les cançons, aquí dit reinventant-me constantment. O sigui, ha passat de ha canviat el ritme i li ha colat. I ja està. I aquí, que quan era petit jo cantava, i aquí, buscaves noves formes d'emocionar-nos. Ha anat fent com adaptacions tota l'estona. Bueno, ja està, una vegada ho fixes, tu te'n recordes i ja està, no passa res. Doncs anem a veure un cas bastant diferent, que és aquesta cançó del Roger Mas, que es diu L'home i l'elefant. En aquest cas tenim mètrica regular i rima. Anem a veure què ens suposa, no? En un paratge desert hi ha 7 muntanyes al fons i un sentiment tot incert. Desert i incert, sí? Tenim rima, A-B-A. De cop la brisa d'un nord aixeca un pam la pols i el cel s'omple de records. Nord i records. Bueno, la S, no rima sonat. Un home i un elefant passen sots l'arbre de fang, un home i un elefant blanc. Fang i blanc poden ser rimes assonants, però també tindríem blanc. El fang i blanc s'escriuen diferents però sonen igual, per tant són rima consonant, també si volgués. Com si volgués desfer bulls, amb els dits es va estirant, la barba i acluca els ulls, amb ulls i ulls. Acota el cap i et somriu, per sobre les ulleres, acota el cap i et somriu. M'aturo aquí. Aquí tenim un problema, perquè, mireu, hi ha 2 tipus de rimes, masculines i femenines. Masculines és quan la síl·laba forta és l'última síl·laba de la paraula. Femenines és quan la síl·laba forta és la penúltima o l'avantpenúltima, és una paraula plana o esdrúixola. Llavors, tot són rimes masculines, desert, fons, incert, nord, pols, records, elefant, fang, blanc, amb ulls, estirant, ulls, somriu, ulleres. Aquí ens trobem un problema. Què passa? La melodia que té ell aquí del segon vers, aquí no li quadrarà la melodia al final. Haurà de fer una adaptació. Allò que estava fent constantment l'autor d'abans, aquí només ho haurà de fer un cop, perquè ja no se li acaba amb síl·laba forta. A França, per exemple, no tenen aquest problema perquè totes les paraules acaben amb síl·laba forta a l'última síl·laba. O sigui que és més fàcil. Però aquí de tant en tant ens passa això i hem de tenir en compte per si volem fer la mateixa melodia que hem de fer alguna modificació. Escoltem aquesta cançó, a veure què ens transmet també. De cop la brisa d'un nord aixeca un pam la pols i el cel s'omple de records. Un home i un elefant passen sots l'arbre i la fang. Un home i un elefant blanc. Com si volgués desfent bulls amb els dits es va estirant la barba i acluca els ulls. Acota el cap i et somriu per sobre de les ulleres. Acota el cap i et somriu. O sigui que heu vist aquí he fet un apanyo de acota el cap per sobre de les ulleres. Ja està, resolt. I ara anem a fer un joc
amb una cançó que es diu El meu llit, del Guillem Roma. Jo la poso i la vaig parant de tant en tant. És una cançó amb molta rima, ¿vale? És la pista que us dono. A veure si sabeu acabar la frase. Bueno, molt fàcil, Abans una miqueta. Ningú ens va explicar que sempre hi ha un lloc on anar a... Era? Sí? Ningú ens va dir que si vols volem sortir Camí. Ha d'acabar ningú ens va dir, doncs camí. Sí? Ai, molt bé, Anna. Ai, no. Aquí, no, aquí. Jo ho he fet constantment. Ningú ens va dir que si vols volem sortir del camí, ja no et preocupis més, que sempre hi ha una història del rap. Del rap. Que sempre hi ha una història del revés. Ai, no, però no estem parlant de melodia, de lletra. A veure si trobem la lletra. Vale? No parlo en català, però parlar-ho... Bueno, jo us explico. No, cap problema. És igual. Clar, Mira, diu... que dic molt bé, però que parlar-ho... Sí, no, costa una miqueta. Mira, diu, ja no pateixis més, que sempre hi ha una història del revés. Sí? Vale? És això, el joc és aquest. Vale? És acabar sabent el que ve abans, saps el que ve després. És en això que la rima ens ajuda. Ens ajuda a memoritzar, també, no? Perquè encara que no ens en recordem de quina paraula venia, dius, però ha de rimar amb més, doncs revés. Vale? És aquest el joc, vale? Ja està. Fem un últim intent i si no, feu guanyat igual. Buscar. Tant si vas endavant com si vols tornar. Ai, va tornar. Sí, va, fes la tornada. I aquesta nit remullem d'aquí al mig i porta'm al teu llit. Bueno, llit, nit, amb llit, vale? Sí? O sigui que ens dona una coherència també a nivell de text. Sí? Doncs continuem. Vale, quan tinc el text, ja tinc l'estructura, no? Tinc el text en forma de poesia, llavors li busco la melodia. Com ho faig? Primer penso qui ho diu, a qui ho diu i des de quina emoció ho està dient. Cada text té una emoció al darrere. La del Bob Dylan doncs, era una persona que està recordant quan era petit, que escoltava el cotxe dels seus pares, el Bob Dylan. La de l'home elefant és com una història rara d'un home i un elefant. Bueno, doncs sempre penso en això. I anem a fer un petit joc amb un text que és un fragment d'un text de Joan Llongueras que es diu La cançó de la cadira. He triat aquest text perquè no té massa connotació emocional. És un text que no es fa que parlar d'una cadira. Vull cantar una cançó nova, volta i gira, volta i gira. Vull cantar una cançó nova, la cançó de la cadira. Oh, cadira, cadireta, que em serveixes tant i tant, quan em canso una miqueta que estic bé tot reposant. Ai, cadiram, cadiram, cadireta, ai, cadiram, cadiram, cadiró, ai, cadiram, cadiram, cadireta, cadirem, cadiram, cadiram. No té... Sabeu qui està dient això? No. A qui li diu? No ho sabem. I des de quina emoció? No ho sabem. He agafat això per fer un exercici. Perquè ara ens inventarem qui ho diu, a qui li diu i des de quina emoció. I veurem si ens dona resultats diferents. Algú té una idea? Qui pot dir això? A veure, quin personatge podria estar dient això? Jo ho faré, però... Anem a fer un... Començo, dic jo un exemple, un presentador d'un circ. En un circ, la persona que surt a presentar, bona nit, senyores i senyors, a qui ho diu el públic, i des de quina emoció? Alegria, de ganes de compartir, doncs vaig a llegir aquest text amb aquest personatge, seria... Vull cantar una cançó nova, volta i gira, vull cantar una cançó nova, la cançó de la cadira. Oh, cadira, cadireta, que em serveixes tant i tant, quan em canso una miqueta que estic bé tot reposant, per exemple. Què tenim? Na-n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 a-
que es va repetint, no? Tenim un volum alt, també, no? Agut, la tessitura tampoc no és superaguda, però no és superior tampoc. Molt repetitiu. Sí? Anem a fer un altre personatge. Imagineu-vos una persona que li està dient un secret a una altra persona. Sí? Des de l'emoció d'això del secret, no? Vull cantar una cançó nova. Gira. Vull cantar una cançó nova. La cançó de la cadira. Només aquest tros. Què tenim aquí? Tenim pauses, que abans no en teníem tantes, no? Tenim un volum baix, que abans en teníem alt. Podria, una entonació que podria evolucionar cap a una melodia. Sí? És que un altre personatge, algú té una idea de personatge? Jo en tinc moltes, si no? Un comentarista de futbol. Sí? Vull cantar... Ai, sí. No. Bàsquetbol. O de bàsquet. Ai, no miro... Bueno, no miro mai futbol, tampoc. Bueno, un comentarista. Vull cantar una cançó nova! Volta i gira! Volta i gira! Vull cantar una cançó nova, la cançó de la cadira! Sí? El volum fort, també, Aquí què passa? Hi havia algunes vocals que s'allargaven més, no? Vull cantar la cançó... I algun moment més accelerat i algun altre una mica més lent. Què passa? Aquests exemples que us estic posant poden ser un punt de partida per trobar una melodia. Perquè imagina't que agafo la de... Bueno, aquesta última, del comentarista de futbol. I la vaig dient amb aquesta actitud. Si la vaig repetint, la puc anar fent evolucionar cap a una melodia. Potser, provo, no sé, provo. Vull cantar una cançó nova, volta i gira, volta i gira. Vull cantar una cançó nova, la cançó de la cadira. Vull cantar una cançó nova, volta i gira, volta i gira. Vull cantar una cançó nova, la cançó de la cadira. Vull cantar una cançó nova, volta i gira, volta i gira. Vull cantar una cançó nova, la cançó de la cadira. Vull cantar una cançó nova, volta i gira, volta i gira. Ja tinc una melodia, sí? És una idea, vale? I a mi m'agrada molt, que això es fa molt amb la cançó francesa, però la cançó en general es té molt en compte com es diu una cosa parlant per passar-ho a melodia. Però la cançó francesa es fa especialment. I a mi m'agrada molt tenir en compte com diria aquesta frase jo parlant. Per exemple, la cançó que us he interpretat al principi, que es diu Que vessi aquí, hi ha moments que dic que vessi aquí, que vessi aquí, que vessi aquí. És que jo ho diria així parlant, no? Que bé que això estigués escrit al meu destí. I clar, la meva melodia, segons la meva manera de composar, jo vull que quadri amb el que jo estic dient i des de l'emoció que ho estic dient. Sí? Vale, s'ha entès? Doncs llavors torno una mica enrere perquè ja tenim qui ho diu, a qui ho diu i des de quina emoció. I llavors jo aquí introdueixo un concepte que és la banda sonora. Jo li dic la banda sonora, quan jo ja sé què vull dir i com ho vull dir i qui ho diu i tot, m'imagino com si això fos una pel·lícula, quina música hi hauria de fons, què acompanyaria aquesta història. I ara us ensenyo amb un exemple de cançó. És una història d'una parella, que no sabien si eren parella o no, però que quedaven els diumenges i se n'anaven a fer petons en pàrquings de camions. Quan jo vaig escriure aquesta cançó, jo tenia clar què volia dir que quedaven els diumenges i se n'anaven a fer petons en un pàrquing de camions o en una àrea de descans. Només quedaven els diumenges i algun dia festiu i feien els preparatius com qui va d'excursió al camp. Prenien la nevera, els refrescos, entrepans, a l'hivern la gorra i guants, la manteta i el coixí. I iniciaven l'aventura per polígons i autopistes per trobar un lloc sense vistes entre cotxes i remolcs. Jo volia dir això, amb aquesta manera de dir-ho. Llavors vaig buscar la banda sonora. I sovint jo no soc experta en harmonia, però vaig tocant acords,
I quan veig uns acords que queden bé, bueno, sé que és una tònica, una dominant, sí, una subdominant, una sensible, sí, però no ho penso, ¿vale? Em poso aquí i vaig tocant. I quan hi ha un encadenament d'acords que a mi m'ajuda, que veig que és una banda sonora bonica per a aquella història, doncs me la quedo. I intento fer una melodia sobre. Llavors vaig trobar aquesta seqüència d'acords, que és molt fàcil. Doncs aquest és el concepte de banda sonora que m'he inventat jo, que és busquem un coixí que ens agradi i a sobre intentem cantar. Ja tenim la base per dir les coses a sobre, per trobar una melodia. Vale, no sé què més tinc de dir, vaig passant, ja m'ho trobaré. Vale, sí, tenim temps. I ara us explico el procés de composició d'una cançó en concret. Una cançó que es diu Corro sota la pluja. Tot va començar en aquesta llibreta. Aquesta llibreta és de l'any 2008. Podria estar en un museu. I llavors vaig començar a escriure una cosa que jo tenia aquí, que tenia ganes d'explicar-la. Us explico la situació. Ara, com que ja fa molt temps, ja ha prescrit i puc explicar. Jo estava per aquí a Barcelona, vaig anar al teatre, a l'Almacén, un teatre on fan molt de clown, ara no sé si fan moltes coses, però hi havia una època que feien molts espectacles de clown. Està al Raval, en un carrer petitó. És un bar i dins hi ha un teatre. Jo hi havia anat una persona, un noi, i després em diu ai, he de córrer cap al bus nit. Jo soc del Penedès. Jo aquella època vivia a Sant Sadurní d'Anoia i aquest noi vivia a un altre lloc i havia d'agafar el bus per tornar a casa seva. I va començar a córrer i plovia.
I llavors ell corria per agafar el bus que no se li escapés. I jo, com una tonta, darrere, allò com, en plan, ei, però, espera. I mentrestant jo tenia uns pensaments al cap, no? En plan, Anna, què fas? Corrent darrere una persona, així, no? Si la persona no s'espera, deixa d'estar, no? No. Però jo amb aquesta persona havia intercanviat alguna cosa molt bonica i jo pensava que jo havia de seguir investigant si ell sentia el mateix, jo què sé. I era com, bueno, i llavors jo tenia una espineta dintre i l'havia d'expressar i vaig començar tipus com es fa als diaris íntims, escrivint coses, però ja això no es veu gaire bé, us ho llegiré d'aquí directament, però perquè veieu, vaig començar posant, no sé si m'agrades, però et busco, t'espio, t'observo, t'imagino, mentre tu fas veure que no t'agrado. O sigui, faig un parèntesis, quan escrius una cançó, el primer que surt no té per què ser el bo, Això a mi no m'agrada gens, vull dir, per això no vaig aprofitar, suposo, no? I a vegades has de donar diverses voltes fins a arribar a la manera d'expressar-ho que t'agrada. Llavors, per què cada cosa maca la compenses amb uns moments d'ignorància? Que sembla com... No sé si m'agrades, però m'agradaria estar segura de que m'agrades. M'agradaria agradar-te. Sembla el text d'una nena de 4 anys de poble. No? Suposo que quan estem enamorats ens surt la vena de nen petit, saps? És que no sé què... No sé si m'agrades, però t'espero, et desitjo, et recordo, et mitifico, mentre tu escrius que fas veure que no t'agrada algú que no sé si sóc jo. Com la telenovela. No sé, bueno, etc. Això no es va fer servir. Vaig continuar, perquè això no m'agradava. Aquí vaig trobar una cosa que ja m'agradava més. Vaig tenir una idea, parlar dels contrastos que a mi em provocava aquesta persona. Dolç i amarg, tendre i dur, fugaç i atent, fred i calent. Vaig fer aquí com moltes tatxadures, molts parèntesis, però ho vaig acabar aquí simplificant. I vaig dir dolç i amarg, tendre i dur, fugaç i atent, fred i calent, ets barreja de gustos, font d'alegria i font de disgustos. Dolç i amarg, tendre i dur, fugaç i atent, fred i calent, no sé si m'agrades, però et tinc dins de la ment. I vaig posar tornada, podria ser l'estribillo, no? Allò que torna. Però encara no. I vaig continuar. I vaig recordar el moment aquest de córrer sota la pluja. I vaig pensar, en lloc de parlar des de jo sento això, jo et veig així, jo et veig aixà, vaig pensar per què no faig un retrat del moment de córrer sota la pluja, perquè aquest moment és molt significatiu de córrer darrere algú i que l'altre se'n va. I vaig decidir provar aquesta via. I vaig començar dient, et persegueixo sota la pluja, intentant atrapar el teu costat més dolç. I això va ser com, vaig a desenvolupar aquesta idea. I vaig començar a escriure, corro sota la pluja, rere aquell record tan dolç que segur que guardes amb tu, potser corro però me l'amagues, potser és millor deixar-te l'endur, corro perquè en tinc ganes, però si no et pares... Bueno, total, que d'això algunes coses sí que es van quedar, algunes es van millorar, però jo ja tenia... Heu vist que he tornat a posar aquí tornada? Vol dir que jo vaig veure que això podia ser una tornada. I després vaig continuar escrivint i aquí vaig posar un número 1, en plan, això podria ser una estrofa. I vaig continuar escrivint i mira, 2 i 3. I heu vist, sempre hi ha coses tatxades. Poques vegades escrius una lletra del tirón, no fas allò, ja està. És com anar treballant la lletra també, no? I llavors, tot això, anar tatxant això fins que vaig arribar a una lletra definitiva, que és la lletra que es va quedar per la cançó. Corro per no sentir que m'he estat quieta esperant. Corro darrere un somni que no sé si tinc davant. Corro per l'aventura de córrer darrere algú.
corro per l'energia que em fa venir cap a tu. I la tornada, aquella que jo havia posat tornada, era això. Corro sota la pluja, rere aquell record tan dolç, que potser encara guardes en algun racó del cor. Corro perquè en tinc ganes, però si no pares, potser al final pensaré que és millor deixar-te l'endur. O sigui, potser millor que te'n vagis. Hi ha com una veueta, la veu interior, sabeu aquella veu de ai, deixa-la anar, no. Hi ha com una veueta que et diu segueix-lo de prop i una que no t'escoltes que et diu vés a poc. Algú que de tu escapa, millor deixar-lo marxar, però potser si s'escapa és perquè jo el pugui atrapar. No sé. I una trobada tornada i després corro perquè ja arribi al lloc on hem d'arribar i veure clar, falta el clar, veure clar els teus ulls si el record segueix allà. Corro perquè ja arribi el moment de descansar i saber si ho fas veure o és cert que et vols escapar. I amb això jo vaig donar per tancada la lletra de la cançó. Jo aquesta cançó li volia enviar a aquest noi. Només tenia la lletra, havia de trobar una melodia. Sabeu què passa? Que jo sabia que li agradava una cançó molt. I llavors jo sabia que li agradava molt aquesta cançó. De Lee Evans, que es diu 3 Seconds Memory. És un actor com... Ai, molt bé. Ara sí. Quin element d'aquesta cançó creieu que és com molt rellevant, molt important, que se sent, que es repeteix molt? Jo la lletra no m'he fixat, però heu sentit que hi ha com un guitarró, no sé si és ukelele o què, de xing-xing, xing-xing, xing-xing. I jo que no sé quasi tocar la guitarra, vaig intentar buscar uns acords que tinguessin un aire a aquesta cançó. Tot i que no té res a veure, però jo vaig trobar... I vaig intentar cantar la cançó aquí sobre. Aquesta era la meva banda sonora, vale? Corro per no sentir que més tard quieta esperant. Corro darrere un somni que no sé si tinc davant. Corro per l'aventura de córrer darrere algú. Corro per l'energia que em fa venir cap a tu. Corro sota la pluja rere aquell record tan dolç que potser encara guardes en algun racó del cor. Corro perquè en tinc ganes, però si no pares potser al final pensaré que és millor deixar-te l'endur. I continua, vale? Jo vaig gravar aquesta versió així i li vaig enviar al noi, I li va agradar.
però res, res. Llavors què passa? Que jo tenia un grup que ens dèiem l'ombre de ton chien, que és l'última frase de Ne me quitte pas, de la cançó que hem escoltat del Jacques Brel, i érem un grup amb guitarra, piano, bateria i contrabaix. I els que heu vist el vídeo que ha posat el Quim abans, que sortíem allà caminant per Gràcia, amb molta gràcia, doncs aquests. I estàvem creant el primer disc. Aquella cançó que heu sentit abans que ha posat el Quim, Je t'aime, era del primer disc. Aquesta cançó també és del primer disc, Corre sota la pluja. I estàvem creant un nou disc i jo vaig arribar amb la meva guitarra al local d'assaig i vaig dir, mireu, tinc aquesta cançó. Ells ja sabien les meves històries sentimentals, ja sabien que, sabeu, us he dit abans que a mi m'agrada que el text sigui xulo, que la melodia reforci el text i que l'arranjament també reforci el text. Llavors vam buscar entre tots un arranjament per a aquesta cançó que és molt diferent del que jo us he tocat amb la guitarra. Té un punt més èpic, potser, de córrer, d'això. Bueno, ara l'escoltarem. I és per dir-vos que una cançó, de fet, d'aquí, d'una llibreta, de 4 coses escrites, va passar a la guitarra, va passar al grup de música i ara veurem el videoclip. O sigui, veureu com d'una història que a mi em va passar per aquí als carrers de Barcelona, aquí al costat, doncs va acabar sent una obra d'art, no? Vull dir, bueno, gran paraula, no? Sí, una obra artística. I us explico una mica abans de veure el videoclip. És un videoclip curiós perquè és un pla seqüència. Sabeu què és un pla seqüència? És que no talla en cap moment, o sigui que era una coreografia que havia de ser tot filmat del principi fins al final. Vam acabar a les 2 de la nit, a menys 2 graus, era l'última toma ja que havíem fet, era com, sisplau, aquesta que surti bé. Vull dir que veureu, si us fixeu molt, hi ha errors, però és la gràcia també acceptar que és així i ja està. Us deixo escoltar la cançó definitiva amb el seu videoclip.
el record segueix allà. Corro perquè ja arribi el moment de descansar i saber si ho fas veure o és cert que vols escapar. Corro sota la pluja rere aquell guardián blau. No potser encara guardes en el punt de córrer el clau. Corro perquè tinc ganes, però si no pares potser aviat massa bé és millor. Deixa't de realitzar. Ara ja, per mostrar que va ser difícil fer el videoclip, vam deixar les tomes falses de preparació del videoclip. Hi ha els assajos, les diferents vegades que vam gravar. Talem. ¿Cargas el foco? Doncs, mira, ens hem semblat 4 minuts. Bueno, no sé si teniu alguna pregunta o alguna cosa. I si no, canto una última cançó us cantaré la primera cançó de les primeres que vaig composar a França, una en francès que es diu Mon Monde, que és per dir que cadascú té el seu món i està molt bé potenciat. I artísticament és una cosa molt xula per realment cadascú està potenciant el seu món. A veure si no ens recordo. Je suis la belle de ce monde.
gràcies. Doncs fins aquí. Quanta cançó aquesta tarda, eh? Gràcies. A vosaltres.